Daniela tiene lo más preciado para un inmigrante, un pasaporte sueco que le otorga la nacionalidad. Su padre de origen angoleño acabó por reconocerla y permitió así que ella tuviera la ciudadanía europea. Ara l'edifici, en castellano o en català? Català. L'edifici ara està ja posat a l'endemiatge perquè ja té la llicència. Llavors aquest és l'únic edifici a Barcelona que és noucentista i modernista. Aquesta és la part modernista de Ruiz i Casamitjana i aquesta és la part noucentista de Sagnier. Llavors el projecte de la part de Sagnier volen fer això, que a més aixeca 2 pisos més cap a dalt, i la part de Ruiz i Casamitjana el mirador sí que el deixa, però aixeca un pis més, que és un àtic. Llavors nosaltres, que som els veïns, portem 3 anys amb aquesta plataforma de Salvem la Rotonda, tenim 2 contenciosos ja posats perquè li han aprovat la llicència, però el que volem és que no facin res. No, sí que volem que l'edifici el restaurin, però que el conservin. Com està, no? Que conservin la línia fundamental del que és l'edifici en si mateix, perquè aquí perd la identitat aquest edifici. Això és una mixtura que han fet, una mixtura malament feta per dir que conserven alguna cosa, però és que perd totalment la perspectiva, perd totalment, diguéssim, el caràcter que té la rotonda, no? I el que volem que s'aprofiti tot el que es figui, però sempre tenint en compte, respectant la línia arquitectònica i l'esperit perquè es va fer aquest edifici. I en tot cas restaurant les coses que s'han dit. La morena.